Obrim pàgina cultural perquè Vinaròs, al Baix Maestrat, viu cada volta un carnaval més divers. Enguany, 7 comparses no tindran reina sinó rei. És l'any amb el nombre més elevat de representants masculins dels seus últims 40 anys d'història. Sembla que la seva presència ha deixat de ser anecdòtica. És important que la persona que surti a defensar el seu tratge que ho faci bé, en il·lusió, en ganes, i no importa si eres un xic, si eres una xica. Cada any més homes s'animen a representar la seva comparsa i coronar-se reis del carnaval. Perquè res és totalitari, només de dones o només d'homes. Aquí hem de disfrutar tot. L'any passat eren 4, enguany en són 7 davant de 24 reines. Cada vegada ne surten més i en espalderes més equiparables a les que porten les xiques, del mateix estil. És l'any en què més presència masculina hi ha des que en 2007 es presentarà el primer candidat. Se va posar a debat de la resta de les comparses perquè és l'òrgan, la comissió organitzadora del carnaval, qui decidís normativitzar això. En el moment en què ja hi ha una representació més extensa ja no hi ha cap tipus de problema. També els més menús s'han animat. M'agradava ballar i sortir en el tratge i fer-me. I enguany 2 xiquets seran reis infantils. Encara no hi ha paritat, però potser arriba un dia que sí. Tots ells treballant fa mesos en els seus dissenys, assajant. M'agrada molt com ha quedat. El més important és disfrutar. Han sigut nervis. És el 7è tratge que dissenyo. Tots ells i elles preparats per entronitzar la igualtat.